El proper dia 6 d'octubre comença l'horari d'hivern i, per tant, tornarem a treballar a les tardes de dijous. Des de Comissions Obreres seguim treballant per avançar en igualtat i conciliació i volem recordar-vos la possibilitat de gaudir de la reducció de jornada limitada a les tardes de dijous. Tens dret a aquesta reducció per tenir cura de fills o filles fins als 6 anys d'edat. I si l'infant té una minusvalidesa reconeguda igual o superior al 65%, podràs gaudir d'un permís retribuït totes les tardes de dijous amb caràcter indefinit. Al full d'aquesta setmana pots consultar la fórmula per calcular la disminució del salari per la reducció de jornada a les tardes de dijous. I si tens qualsevol consulta, no dubtis a posar-te en contacte amb el teu representant de Comissions Obreres. Aquest mes de setembre toca l'ajut de formació per fills o filles, que s'ha d'abonar a la nòmina a final de mes. En cas que el naixement es produeixi després del mes de setembre, l'ajuda s'abonarà abans del 31 de desembre. Si estàs en excedència per maternitat, paternitat, adopció o acollida, tens dret a l'ajut durant el primer any i et serà abonat en acabar aquesta excedència. Recordeu que no cal fer cap sol·licitud per percebre les ajudes, ja que s'abonen de manera automàtica. Recordeu també que si la mare i el pare treballen a la caixa, només percebrà l'ajut un dels dos. I també, en darrer lloc, que els ajuts es fan extensiu als fills i filles d'empleats prejubilats i jubilats i als orfes d'empleats. Pots trobar més informació sobre les condicions i els imports de les ajudes en el full de Comissions Obreres d'aquesta setmana.